trobar una cura per al meu fill. Una cura per a una terrible enfermedad. La teua ment està distorsionada. Però ja no ens resultes viable. Igual que amb el primer intent. Però ara ja som vell. I només m'he quedat temps per a una última oportunitat. Encara no entenem com te vas poder escapar. Però ara això ja no importa. He fracassat. I tu també.